De la vida m'ensenyes el camí, doncs, m'aixeco i caic, com la fluidesa de l'aigua alterant en cada moment, i els meus passos s'esvaeixen. Se m'esvaeix la creença, però tu saps que ets l'únic que tinc. Tinc l'alè misteriós. Ningú no se m'acosta, ningú no em toca, ningú. Jo tinc l'alè misteriós, una bufetada per als meus miradors, un alè tancat per anys, per dècades, per segles, és l'alè. Antic mirall, t'envejo per les històries que vas veure. Ja per acabar, que m'havia agafat molts, però... És un que es titula Danubi, que fa referència al riu, no? El riu Danubi brilla fort. Un mercader amb vells naus mandrosament, les aigües corren, estic passant de sobrevol. Les carreteres porten llum. Els convidats del pròxim vespre s'aixeca un esbar d'ocells. Dibuixa mans i dits al cel que acaricien el fullatge. Un bosc perdut al mar urbà, llums en cases per la nit. El meu alè curiós s'atura. Si visc enlloc un dia lluny, la mil·lenària ciutat a dins es quedarà. Molt bé.